La gavina corsa és una au marina en perill d'extinció. Al món tan sols cria al delta de l'Ebre, a les illes Columbretes i als aiguamolls del sud d'Alacant principalment. Els ornitòlegs des de fa unes setmanes observen un comportament curiós entre alguns dels efectius castellonencs. Estes són les primeres a netejar les platges de restes d'aliment quan es retiren els usuaris. A la platja de Borriana ha arribat l'hora de plegar. El sol busca el ponent i les gavines les restes del menjar que xiquets i adults han deixat en l'arena. La forma d'actuar de les corses és curiosa. Primer fan vols rasants per a localitzar les deixalles. Quan els banyistes abandonen els seus 3 metres quadrats de platja, es llancen sense complexos a la captura del menjar abandonat pels humans. A hores d'ara la gavina corsa la podem veure a tot arreu, cosa que fa uns 20 anys no era molt habitual veure-la. Estava considerada com la gavina més rara del món. Esta nova estratègia de supervivència és important, ja que les corses estan acostumades des de fa decennis a alimentar-se del rebuig de les barques d'arrossegament. Ara la flota està en parada biològica, però el més greu és que coincidís amb el període de cria. Si se fa una parada ecològica, que és paradoxalment per a beneficiar que se recuperen els caladers a la mar Mediterrània, aquestes gavines no poden menjar i no poden alimentar els seus polls. Al món tan sols hi ha 5.000 parelles de gavina corsa, quasi totes ací i a Catalunya. Ara la nova estratègia d'espigolament entre els banyistes de les nostres platges sembla positiva per al futur de l'espècie.